Som-hi. Som-hi. Àlex, avui has fet recerca o no? No, avui... Mira, saps quina recerca he fet ara mateix, Marc? Pregunta-m'ho. Quina recerca has fet, Àlex? Quina recerca has fet, Àlex? Saps quina recerca he fet? He fet la recerca de buscar de què parlàvem avui. O sigui, tu imagina't. He volgut compensar que els últims dos episodis he anat com molt preparat, massa preparat, i no, he perdut les meves arrels, tio, i considero que he de tornar a venir en calçotets a l'episodi. Així que no, he fet zero recerca, però és un tema que ja saps que a mi m'interessa i d'alguna manera m'apassiona, i si no recordo malament el vaig suggerir jo. Per tant, certes nocions les tinc que voldré compartir, però no. Però evidentment, recerca zero, et deixo aquest paper a tu, tio, perquè si no t'estic traient el teu rol. Gràcies per no posar-te en el meu jardí, que m'has autoassignat, també és veritat. Deixa'm que et digui una cosa. En un context normal estaria molt enfadat amb tu, perquè si tu em proposes una cosa i després em fa recerca... A veure, ets com... Saps el mític amic que proposa un sopar i no l'organitza ell? Mateixa cosa, ¿vale? Mateixa cosa. Podria ser aquest personatge, però en aquest context en concret no estic enfadat. De fet, estic molt agraït perquè aquest és un tema que hagués pogut no importar-me un pet i gràcies a tu no he fet res més en tota la setmana. O sigui, creu-me que avui estàs parlant amb un autèntic expert. De veritat, eh? Que és, o sigui, per on has començat? Perquè és un meló, val? O sigui, el tema de per què estem millors que fa 100 anys, no? O sigui, per posar en context d'audiència, al final tots tenim gent catastrofista al nostre voltant. Per què volia jo parlar d'aquest tema? Perquè no paro de sentir autèntiques gilipollades com el món s'està anant a la merda, això s'ho ha carregat tot, cada cop vivim pitjor, això és una desgràcia. O sigui, el todo mal és un desastre, sobretot, i ho sents de gent que és extremadament privilegiada. O sigui, gent que viu a Barcelona, gent blanca, cis, heterosexual, que té feina, potser probablement no tingui la millor feina del món, però gent molt catastrofista, no? I, hòstia, crec que és un discurs que ha anat cada cop a més d'ençà que hi ha hagut la pandèmia, val? I, hòstia, veus, això al final no m'arregla la societat en res i al final pot venir un virus i ens mata tots. I ara et diré, estem parlant d'aquest tema, però hauríem, potser, en rigorosa actualitat, hauríem d'estar parlant de un altre cop de la ciclicitat de les grans destrosses bancàries. Vull dir, aquest cap de setmana vam tenir el show de Silicon Valley i avui, ahir, tenim Credit Suisse. I en parlarem d'això, val? Però... evidentment, la gent s'ancla en aquest tipus de... o s'escuda en aquest tipus de fets que estan molt fora del seu abast per justificar una narrativa catastrofista que conforma amb la seva visió de la vida. Val? Aleshores, hòstia, parlem-ne, saps? Vull dir, els problemes que tenim avui en dia, res a veure amb els problemes de fa 100 anys o 150 anys, eh? Vull dir, i per això vull saber per on has començat la recerca, perquè és un meló que té molts angles. Mira, t'he deixat parlar perquè crec que el que va passar ara serà divertit. I és que crec que no te'n recordes que vas ser tu, aquesta setmana, el que em va dir que ara no parlaríem d'això. Parlaríem del Silicon Valley Bank. I per un moment, pensava que m'estaves fent una broma. Però com no, que no, portaves no. Dos minuts parlant d'això, he dit, no, tate, o sigui, no t'està fent una broma. És que realment el tio no se'n recorda. No, perquè he anat a mirar el Notion, tio. El Notion no està el de Silicon Valley Bank. Aleshores, aquí un fallo de sistema. Perquè si puges una mica per la nostra conversa de WhatsApp, veuràs que em vas dir, Marc, hem de parlar del Silicon Valley Bank, i jo no he fet res de recerca sobre per què estem millor que fa 100 anys. A part d'haver-me llegit un llibre de Matt Ridley que es diu The Rational Optimist, que està molt bé i que ja és justament parlar d'això. Està patant el sistema, Marc, perquè tenim un single point of truth i no ha funcionat. O sigui, Notion, i en parlarem de Notion.
No tenim un single point of truth. El que tenim és un single point of failure, que ets tu, bàsicament. Exacte. Vale, doncs parlem de Silicon Valley Bank. Em va bé, eh? Em va bé, perquè jo al final la tinc, és un tema que tinc bastant, bastant fresc i bastant... Vols explicar-ho tu des del punt de vista de recerca o vols que expliqui jo des del punt de vista de persona que no en té ni puta idea del sistema bancari, però evidentment ha fet la recerca de explica-m'ho, com si fos un nen de 5 anys, perquè són totes les nocions que tinc jo de macroeconomia. Vale, t'ho explico com si fossis un nen de 5 anys. A veure si ho entens. Vale, fantàstic. Sí. Vinga, Àlex, endavant. A veure, abans que res, i només per posar el context, perquè crec que és important, és a dir, si algú ha caigut d'una parra, vale, i no sap de què coi estem parlant avui, no estem parlant de per què estem millor que fa 100 anys, d'això en parlarem en el següent episodi. Avui parlem de Silicon Valley Bank i de què ha passat, com tu dius, Àlex, la setmana passada i durant aquest cap de setmana i els aconteixements que estan seguint a dia d'avui. Aquest no és un episodi d'actualitat, jo crec que és més un episodi de punt de vista històric, perquè és extremadament interessant. Perquè si fa poc, no sé si recordes que dèiem que el que havia passat amb el nostre amic Sam feia que el que va passar amb Madoff es veiés com un joc de nens, avui això fa que l'amic Sam es vegi com un joc de nens en comparació amb això. I crec que és molt interessant, mira, això t'ho compro, és molt interessant el que has dit de com s'estan accelerant aquestes onades, aquestes crisis, aquests adebacles. És increïble. I al principi d'haver entrat aquí tenia una opinió, però al sortir-ne en tinc una altra. I està molt en línia amb el que tu dius, eh? Però només per posar en context, jo crec que estem davant d'un dels majors drames financers de l'època moderna, 100%. Un especialment molt relacionat amb tecnologia, per tant ens ha de picar, perquè ens toca molt de prop. El que dèiem, eh? Si algú ha baixat de la parra, i no sabem, o de la figuera, i no sabem de què estem parlant. Bàsicament, aquest banc, que era el 16è banc en capitalització bancària als Estats Units, bueno, doncs, ha fet fallida, ha quebrat, si vull ser intervingut. Ara parlarem dels perquès i de com ha passat això, eh? Però al principi, i com deia, i aquí no anem a aixecar responsables, eh? Però era una d'aquelles coses on em donava compte que veia que, hòstia, aquests tios ho havien fet tot bé, malgrat després he vist que no, eh? Però sobre el paper ho havien fet tot bé, però malgrat se'ls hi ha anat tota la merda, no? I és molt interessant aquest concepte i ens surt d'entendre per què ha passat això. Llavors, què ha passat aquí, Àlex? Aquí el que ha passat és que durant el... I ens tenim que remuntar l'any 2017. A partir del 2017, en un escenari de tipus zero, és a dir, que el diner era gratuït, literalment, va haver-hi una estesa i una empastifada de pasta en el món del VC acollonant. Es van regar les startups i el món tecnològic de diners d'una manera increïble en el període aquest de 2017-2020, abans del Covid. I, com tu bé saps, hi havia com aquesta barra lliure de diner per a empreses tecnològiques, sobretot als Estats Units, on, tio, es veien com aquestes rondes milionàries, si no eres una multibillion, bueno, semblava que fossis un loser, etc, etc, etc. Val? Llavors, què passa? Que resulta que aquestes empreses tenen molts diners i, clar, vull dir, no te'ls gastes tots de cop, aquests diners. Has de fer alguna cosa amb ells. I què fa una empresa d'aquest tipus o d'aquest calibre, els porta a un banc, no? Vull dir, doncs, igual que tu, quan tens diners, els portes a un banc i els diposites a un banc. Particularment, els van dipositar en aquest Silicon Valley Bank, que és, doncs, si tu ets enginyer com l'Àlex, ets de la caixa d'enginyers, si tu ets una startup, ets del Silicon Valley Bank, no? Llavors,
era un banc que tenia com una causística, i és que la causística que tenia és que tenia aquest perfil de clients sobretot. És a dir, no tenia la iaia Maria de clienta, sinó que tenia generalment empreses, i després parlarem de quin tipus de... O sigui, la tipologia d'empreses que tenia, quines conseqüències ha tingut sobre això. Però què és el que ha passat? Doncs, bueno, com dèiem, no? El banc té uns diners, i quin és el negoci d'un banc? Doncs el negoci d'un banc és molt senzill. Doncs, té diners i aquests diners no estan al seu actiu, estan al seu passiu, evidentment. Però, clar, aquests diners ha de fer alguna cosa. Vull dir, els ha de posar a fer funcionar, a rentar d'alguna manera. És el negoci d'un banc. Tu li dones diners, ell fa coses pel costat amb aquests diners, els fa créixer d'una manera que no vols entendre, i després doncs, el banc fa més diners. És el més sa del món, no? Vull dir, perquè si no ens trobem, i sobretot això és important, no estem davant de les mítiques subprime americanes. Val? No és el cas. Vull dir, el banc va fer el que tocava. Però, clar, el banc va anar al mercat financer i resulta que allà no s'estaven donant interessos, perquè els interessos estaven a tipus zero, evidentment. I va dir, hòstia, clar, doncs, llavors el que haurem de fer és comprar actius a més llarg plaç. És a dir, clar, vull dir, com més llarg plaç és l'actiu, doncs més renta, no? I més rentabilitat té. I aquest és el punt que anem a veure que, si es pot explicar bé. Eh? O sigui, aquest banc el que fa és que és el seu model de negoci, és invertir aquests diners que té el passiu generant rendiment. Llavors aquest, doncs els posen obligacions del tresor, però si a curt plaç li donen pocs diners, que era el cas perquè els interessos eren zero, què fa? Doncs els posa a llarg plaç. És a dir, bueno, doncs, els posa a 10 anys, anem a dir. Llavors, què passa? Aquí és el punt on s'ha d'entendre, que és la part complexa, val? Per si algú no és economista d'ofici, que entenc que és la majoria de gent. Aquests actius també tenen una cotització, és a dir, tu els pots comprar i vendre no només quan el banc els emet, sinó hi ha un mercat secundari d'això. I aquest punt és molt important. Llavors, què passa? Tu ara imagina't, Àlex, que els tipus d'interès pugen. Clar, si tu havies comprat un bono a 10 anys que vens a l'any 2033 i l'havies comprat al 2%, que això renta el 2%, jo aquest actiu el puc vendre quan vulgui. Si els tipus segueixen el 2%, doncs per lo general doncs el seu valor no canviarà. Però si ara resulta que el govern, quan dic el govern dic l'Estat i sempre ho confong, perdó, està emetent bons a 5%, clar, tu tens un bono a 10 anys que val 2. I resulta que si vaig a comprar al mercat, ara, nuevo, me dan 5. Jo us dic, hòstia, tate, si jo vull vendre aquest de 2, ningú em pagarà això. Aquest actiu perd valor. Vale? Aquest punt és crític. Aquest punt és crític. Perquè què és el que passa? Aquest banc estava untat de tíquets d'aquests a 10 anys. Llavors, ara què ha passat? Han pujat els tipus d'interès i aquest actiu ara no val un duro. I llavors dius, hòstia, això és un problema. Dius, no és un problema. Vull dir, el banc no estava... O sigui, això no és un problema sempre i quan, bueno, doncs tu assumeixis aquell guany i dius, bueno, doncs en lloc de perdre, no. O sigui, si tu vas a venciment, no estic perdent. Simplement guanyaré menys. Perquè abans, bueno, jo ja vaig projectant el meu balanç que aquí trauria un 2%. Per tant, si vaig a venciment, doncs, bueno, doncs guanyaré menys i ja està, i no passa res. Excepte si necessites un munt de liquiditat, perquè llavors, si necessites un munt de liquiditat, què passa? Que aquests actius te'ls has de vendre perquè, com bé sabem, i no sé si tu has vist la pel·lícula Wonderful Life, que òbviament no l'has vist perquè no veus pel·lícules, però... Però expliquen aquest concepte de bank run, ¿vale? I un bank run que és bàsicament un corralito, és que tothom vol la pasta d'una, llavors, com que tothom vol els diners d'una, què passa? Pues que el banc no els té a sota el coixí, sinó que els té invertits amb aquests bonos a 10 anys. Llavors, si els té que liquidar, què passa? Que el mercat no li dona un puto duro. I això és exactament el que ha passat. Llavors, això ja se sabia. Ja va sortir fa 5 o 6 mesos, això, amb una notícia, que aquest banc estava infectat, i no només aquest, de bons de llarg plaç, i que la... i ho sento, vaig a dir la paraula, irresponsabilitat d'un govern de tenir els tipus durant tant temps i fer creure que estarien tant temps a zero ha fet que ara la pujada de tipus tingui conseqüències, i aquesta és una d'elles, és a dir, que els bons que tota la gent els ha anat comprant a tipus d'interès negatiu, sobretot aquí a Europa també, ara valen absolutament basura, i per tant, si tu... És a dir,
És que aquest punt és molt crític. És a dir, això no és un problema si tu no necessites el líquid. Si tu vas a venciment, està bé. Està bé. Però si tu el necessites, clar, en el moment que liquides aquesta venda, has de subir unes pèrdues acollonant, no? Llavors, aquest concepte, bueno, no sé en el món català, però en el món anglosaxó es diu duration mismatch, no? I és que tens actius que els tens durant molt temps, no? I llavors corres el risc, no? Perquè pots esperar venciment, no has acceptat la pèrdua en el balanç, tot va sobre el pla que tenies o pots vendre, no? Això pot passar-te al revés, també. Si haguessis comprat a tipus molt alts i ara els tipus baixessin, aquest bo valdria més ara, perquè no pots anar a comprar una cosa així al mercat, no? Vale, fins aquí això és el que ha passat, bàsicament. El que ha passat és que bàsicament hi ha hagut un corralito, com es podria esperar, i aquí ja anticipo una de les meves conseqüències o coses que he canviat d'opinió, i és que quin té la culpa de tot plegat? I ara podem dir que la culpa és del mecanisme regulatori, que hi havia la diferència entre aquests actius que no es tenien com que actualitzar el seu valor a temps real en el balanç perquè es deien hold to maturity, és a dir, que s'assumien que anaven fins al final. Llavors, aquesta paraula tindrà sentit després, eh? Ara igual no en té, però després tindrà sentit perquè l'explicarem. Es pot acusar que els bancs van ser uns irresponsables per tenir com aquests actius durant tants diners i no tenir com coses més líquides a curt plaç, bla, bla, bla. Però, sincerament, si jo et dic qui té la culpa, per mi té la culpa Internet. Internet té la culpa. I ho lligo amb el que tu has dit, i perdó que aquesta és la xapa més gran que he fotut mai a foc a terra, però ho lligo sobretot amb el que tu has dit de que cada vegada estan accelerant més aquestes tendències. I et dic jo que Internet té la culpa i t'ho dic en el sentit de dir, ei, això és un corralito driven by social media. I és el primer que tenim. I no serà l'últim. Perquè si tu mires la pel·lícula Wonderful Life, que per cert és molt maca, veuràs que el corralito és un tio a la ventanilla, un darrere l'altre. I allà potser hi ha 50 persones fent cua. Però resulta que quan ara treure els diners del banc és fer un clic en el teu portal d'eToro o com collons inverteixis tu i a sobre això estigui fotent-li gasolina a tots els founders dient que és la pitjor crisi del món i que hem de treure els diners i que bla, bla, bla. Això és una irresponsabilitat, la veritat, Àlex? O sigui, cada cop més, i vaig a ser un altre cop el puto avi d'aquesta conversa, estic decepcionat amb el món, estic decepcionat amb no sé, amb aquest concepte de xarxa social i de què collons hem muntat a nivell humà, perquè està treu el pitjor de la raça humana i ho posa a treballar en els extrems. I això, de veritat, em trenca el cor, tio. Fins aquí. És molt bon resum. Un nen de 5 anys no entendria aquesta explicació perquè no l'he entès jo, que sóc un nen de 4 anys, saps? Aleshores no. O de 6. No podria entendre un nen de 5. Però el resum és aquest, no? O sigui, tres coses que són molt preocupants d'aquesta situació és, una, el Silicon Valley Bank, al final és el banc que era molt amistós per totes les startups i empreses tecnològiques que al final fem servir avui en dia molta gent, no? I sobre les quals es fonamenta la base en Internet, no? Stripe pels pagaments, GitHub pels repositoris de codi, Shopify per... Ara diré empreses que potser no totes estaven allà, no? O no totes tenien... Evidentment, una gran empresa no té tot el capital en un sol banc, val? Això és, em sembla que és de primer de finances. I una de les coses que has de fer és repartir el teu capital entre bancs, precisament per si passa una cosa d'aquestes. Els bancs només et garanteixen un cert número de caixa en l'eventualitat de que petin, no? Em sembla que són 100, per exemple, a Europa em sembla que és 100.000 o 150.000 euros, els tens garantits. Si el banc ha de fer fallida, tu això ho tens garantit. Ara, si tens 300.000 en aquell banc, doncs a prendre per cul. Aleshores, perquè et diuen que aleshores ho has de repartir, o sigui, nosaltres, per exemple, amb els veïns ho tenim repartit amb dos bancs o amb tres, val? La caixa que tenim, si no recordo malament, sembla que tenim bueno, que també tenim clients als Estats Units, doncs tenim un banc estranger i un o dos bancs aquí. Dit això, preocupant, per què? Doncs perquè, hòstia, el banc que tècnicament era l'amic de totes les startups, doncs s'ha anat a prendre per cul, no? Aleshores, aquestes startups que donen servei a empreses més grans
peten. Si peten, doncs no només se'n van a prendre per cul els seus proveïdors, sinó que també es veu afectació en empreses més grans. Val? La retòrica que feien servir el Silicon Valley Bank és: els bancs són molt complicats, són molt lents, són molt farragosos, vine amb nosaltres que som més àgils i a nosaltres entenem de startups i tenen una reputació meravellosa. Val? Hem tingut una reputació, Marc, com diries tu, pristina. Però, clar, què passa? Doncs aquí hi ha hagut una part de management que no ha anat del tot bé. Segona cosa que és molt preocupant, el que dius tu del social media. Val? És potser una situació, i ara aquí estic especulant, que no s'hauria donat fa 30 anys. Per què? Perquè és que va començar a córrer la notícia. Primer, va córrer fora de social media, val? I ara lligarem amb el tercer punt. Però una persona molt influent dins de Silicon Valley doncs va dir: ei, aquest banc no va bé. Nosaltres hem tret tota la pasta. Un VC, Venture Capital, que va dir, va trucar a totes les seves empreses, les empreses del seu portafoli, i va dir: traieu la pasta. Val? I això va generar l'efecte en cascada de: hòstia, vaig avisar els meus amics que també ho facin. I es va acabar així, en condició de corralito, no? Perquè és el que dèiem. O sigui, els bancs generalment treballen sobre la idea de que no tenen mai tota la pasta de la qual disposen. Val? O sigui, realment el que estan fent és invertir i prestar la pasta d'altra gent. Perquè si no, no generarien beneficis, no generarien interessos, no? Fins aquí és un concepte molt bàsic que fins i tot a mi m'ha costat d'aprendre. Què passa en el moment que tothom vol treure la seva pasta? El banc mai té tota aquesta pasta de cop, com dius tu. Funcionen sobre l'assumpció que això no succeirà mai a la mateixa vegada, val? Que tothom traurà la pasta de manera esglaonada. I el tercer punt preocupant és que Peter Thiel, vale? No hem parlat mai de Peter Thiel aquí en aquest podcast, però si Elon Musk sempre l'hem caracteritzat com una persona, un supervillano, val? Si Elon Musk ha de ser un supervillano d'una pel·lícula de Marvel, probablement Peter Thiel seria equivalent de Hitler, val? En aquest sentit. O sigui, Peter Thiel és una persona molt més nociva i tòxica del que podria arribar a ser Elon Musk, que al final és una persona que és com un gran bebè en panyals que es dedica a plorar per qualsevol cosa que no li funciona bé, val? Perquè, hòstia puta, les coses que està fent Elon Musk. El pitjor és que Peter Thiel és molt pitjor, les coses que fa són molt pitjors i molt més qüestionables i d'una moralitat absolutament tòxica a les esquenes, o sense tenir cap, com es diu això? Darrere les escenes, no? O sigui, fora de focus. És una persona que, perquè ho sapigueu, doncs té un búnquer post-apocalíptic en una illa que es va comprar a Nova Zelanda per si a cas tot s'anava a prendre per sac, saps? Ell: jo em salvo el cul i a la resta que us donin, no? Vull dir, és aquest tipus de persona completament egocèntrica, ególatra, molt supremacista en moltes coses i amb uns ideals molt, molt, molt radicals que, evidentment, fantaseja amb l'extrema dreta. Però, bueno, no entrarem molt amb qui és Peter Thiel, però va ser la persona que va començar això. Val? Et diré que he estat buscant ara, perquè com que evidentment m'havia equivocat d'episodi, doncs no havia fet la recerca, però hi havia, vaig trobar un article en el seu moment que em vaig proposar això, que Peter Thiel això no ho va fer. La versió oficial que han donat és la de: és que nosaltres vam intentar treure pasta de Silicon Valley Bank i les eines no funcionaven bé, vam començar a desconfiar i per això vam avisar la gent que tragués la pasta d'allà. Val? Aleshores, Peter Thiel no escoltarà aquest podcast, però per si de cas farem el disclosure, no? El de dir de suposadament, val? Això no podem fer una afirmació fefaent d'això, per tant s'ha de fer aquest petit avís. Peter Thiel té un parell d'inversions en empreses que es beneficien directament i d'una manera molt dramàtica de la caiguda de Silicon Valley Bank. Val? O sigui que potser estem presenciant el que se'n diria fer un George Soros, val? En el món de les startups, i que Peter Thiel hagi orquestrat fer caure Silicon Valley Bank. No sé per què, però vull dir, m'agradaria rascar molt més en aquest tema, simplement perquè ha pogut, o simplement perquè té interessos en aquestes dues empreses. Però per què et carregues, per què poses en escac i mat a un ecosistema sencer, del qual tu no només te n'has aprofitat perquè, evidentment, ets inversor, has creat les teves empreses, has rebut venture capital, t'has aprofitat de la infraestructura,
L'has construït tu també, perquè Peter Thiel és una persona que ha contribuït molt a l'ecosistema de Silicon Valley. Perquè te'l vols carregar perquè li va bé a dos de les teves empreses? Hòstia, ho trobo molt rocambolesc i per això dic, suposadament, però l'article ho explicaves també, hòstia, i te'l passaré perquè el posem a les notes de l'episodi, perquè dic, és que jo crec que estem entrant en una època en la que gent com Peter Thiel i Elon Musk estan fent coses completament irracionals simplement perquè poden. Val? I em va fer molta gràcia l'episodi anterior que explicaves el tema aquest de que tu vas als llocs i t'agrada arribar als límits del comportament humà, no? I vas a demanar un cafè i demanes un descompte, no? Deies? Jo crec que aquesta gent està fent això per veure, dir, crec que la societat està completament adormida. Vaig a veure si puc trolejar a la penya, com Elon Musk, no? Fer fora la gent per Twitter. Per què no, saps? Algú em discutirà? Algú em tossirà la cara? No. Vaig a provar on estan els límits. Vaig a crear una empresa d'exploració espacial que vagi més ràpid que la NASA. Per què no es pot fer, no? Doncs Peter Thiel probablement hagi dit, vaig a carregar-me l'ecosistema de startups a veure si així, a veure què passa, no? És que jo crec que igual no tenen ni plan, no? M'agradaria pensar que sí, però també és una realitat que no m'agradaria acceptar, perquè el que estem fent és crear aquests supervillanos i, hòstia, la veritat és que em posa els pèls de punta. M'encanta que hagis tret aquest tema, però et diré que crec que hi ha una diferència fonamental entre Elon Musk i Peter Thiel. I és que Elon Musk, jo crec que és exactament la imatge que has pintat, la de em putxo la paret a veure què passa, però no té un plan, ¿vale? Malgrat crec que... És a dir, anem a dir que Elon Musk és el pollo sin cabeza, ¿vale? Però Peter Thiel és un tio que sap perfectament el que està fent i aquest tio té un plan. I si, òbviament no sé quin és el seu pla, val? És un tio que pensa les coses i sap on arribarà. I com a exemple et poso el que va passar l'any 2019. Tu recordes el que va passar el 2019 amb Gawker? Que aquest tio va esperar... Mira, Àlex, d'això sí que en parlarem, val? Perquè això és... És per mi de les històries més fascinants de la dècada. I és que Peter Thiel és un tio que va esperar 10 anys per venjar-se d'una persona. I ho va fer a un nivell. Història. O sigui, demostra una sang freda i una maldat. Val? És a dir, és com si tu, Àlex, a mi em fas una putada a dia d'avui, molt bèstia, jo no et dic res, però me la guardo. I al cap de 10 anys apareixo amb un pla per destrossar-te la vida. I dic, no, Àlex, és que tu fa 10 anys em vas fer allò. I avui, com que la venjança és un plat que se serveix fred, te la torno. Així. O sigui, un tio absolutament, per mi la paraula és sense escrúpols. Però vull entrar un moment, i està absolutament relacionat amb això, amb, fixa't, de la mateixa manera que aquest tio amb un pla de 10 anys va destrossar la vida d'un tio, jo crec que, com tu bé dius, això està orquestrat per ell, no vull entrar en conspiracions ni hòsties, però si ho està, fixa't fins a quin punt aquest tio ha canviat les regles del joc, ¿vale? Atenció, perquè crec que si aquesta jugada, entre cometes, li surt bé, aquest senyor ha canviat literalment la mecanística i el fonament en el qual s'assenta el sistema bancari americà. Tu aquí pots anar... Mira, t'explico. Tu aquí pots anar a buscar la culpa de qui té la culpa d'això. Perfecte, anem a fer-ho. Pues dius, hòstia, qui és l'irresponsable? Hòstia, pues, igual irresponsable va ser la Fed per deixar de tenir els tipus al 0% durant tant temps i fer creure que sempre estarien al tant per cent, no? I ara de cop, pues, pujar-los de cop sense pensar que això pot tenir conseqüències, no? Bueno, podem dir que aquí tenim un culpable, ¿vale? Però bueno, si entrem una mica més avall... Podem dir, home, igual el culpable no és la Fed, no? Igual el culpable, doncs, hòstia, és el banc que va dir
pues mira, jo tinc tots els meus actius a venciment de 10 anys i mira, i ja em confio que seguiran anant així, perquè com que aquest m'ha dit que estaran al 0% sempre, doncs, bueno, doncs jo ja assumeixo que això em rentarà un 2 i bueno, doncs està ok, vale? Llavors, doncs, bueno, no... D'alguna manera, omets el problema de la liquidesa i segueixes allà. Però llavors dius, hòstia, i qui ha tolerat això? O pues resulta que el sistema bancari s'assenta sobre una cosa que, i aquí és on anàvem abans, tu pots tenir dos tipus d'actius, vale, en un banc. Els que són, els que es diuen HTM, que són els Held to Maturity, que són aquells que tu declares que els tindràs durant molt temps, val, que són aquest tipus, i els altres que són els AFS, no? Que són els Available for Sale. Aquests que són? Aquests són aquells que et donen liquiditat i si l'Àlex ve i demana diners en el banc, doncs jo te'ls puc liquidar i te'ls puc donar sense assumir una pèrdua. Val? Vale. Llavors, què és el que passa? Que el sistema de regulació bancari, després del 2008, va dir, home, igual estaria bé que tu, com banc, tinguessis tants actius com diners has deixat, etc., etc., no? Per compensar una mica i que no tornés a passar això. Però allò és que és el que va passar. El que va passar és que, i aquest és el punt important, que és el que injecta volatilitat al sistema, és que els actius que són hold to maturity, és a dir, els que tens que aguantar fins al final, no cal que els hi actualitzis el valor en el teu balanç. Aquest és el punt més crític de tot. El més crític. Perquè, d'alguna manera, què passa amb això? Pues, tu imagina't que jo compro un bilió de dòlars amb aquests bons de 10 anys al 2%. Jo, si això ho poso al balanç i dic, mira, això és un bilió rentant el 2%. Vale? Perfecte, i allà es queda. Però què passa? Si ara els tipus estan al 10, m'ho invento, eh? Aquest bono no val una merda. Però jo no tinc que actualitzar el balanç. No ho tinc que dir ningú, això. Els puc deixar allà. Puc dir, no, no, això segueix valent, això. I en realitat és veritat. En realitat és veritat. Perquè si tu vas a venciment, allò val allò. Llavors tu tècnicament no estàs quebrat. Simplement ets less profitable. Vale? Per dir alguna cosa. És a dir, simplement estàs deixant de guanyar diners perquè ara tens un bono que vas comprar el 2 i ara resulta que estan al 10, però bueno, és igual, vull dir, jo ja vaig assumint el seu dia que rentaria un 2% això. Per tant, està ok, està bé. El problema és que s'ha tolerat que aquests actius en el banc i en el balanç, hòstia, no se'ls canvi el valor. I és que no té cap puto sentit això. Pues això pot ser una responsabilitat pues, bueno, pues, d'aquesta regulació, no? I aquest és el tercer responsable que estem trobant, no? Vull dir, el primer és la FED, després està pues, els responsables del banc, després està com aquesta regulació, després pots dir, no, mira, és que el responsable són els founders i aquesta tota calanya d'internet que ha mogut tot plegat i que ha causat aquest pànic injustificat, no? Bueno, és possible també, és possible que hagin sigut aquests. Però jo et diré què ha passat aquí. Aquí, en un banc normal, dius, oh no, és que aquests fons estan garantits 250.000 euros per persona que els posa. I aquest és el punt que és crític i aquí torno al punt de Peter Thiel que ha canviat les normes del sistema bancari. Fixa't aquest punt. Què és el que passa aquí? Si tu ets una persona física, generalment no tens dipòsits al banc de més de 250.000 euros. És molt raro, molt raro. Perquè... I sobretot això és important d'entendre, eh? Perquè quan diem dipòsits és diners que tu li poses al banc. Generalment la gent, quan no, doncs els fica en un fons d'inversió. I si un diner està en un fons d'inversió, aquests diners no els té el banc, els té el fons. El banc és un pur intermediari. Però aquí no. Aquí el banc té el diner al passiu. Si tu fiques el diner en un fons, aquest banc no està al passiu. Aquest diner no està al passiu. Aquí sí, estan en el passiu del banc. Llavors, què passa? Que com que, i aquí tornem a la causística de la particularitat del client de Silicon Valley Bank. Com que el client de Silicon Valley Bank era una startup, generalment una startup amb 250.000 euros en cash i no fa res, perquè ha de pagar nòmines, ha de pagar proveïdors, són molts diners, generalment en té molts més en líquid. I què passa? Que totes aquestes startups, tot el delta entre 250 i el que tenien de més, ho han palmat. Vale? Llavors, què ha passat? Pues el govern, i perdó, que segueixo dient el govern sempre i sé que és la distinció entre l'Estat, el govern i la FED. Ho en podem parlar un dia, creieu-me, la tinc clara, però no sé per què, sempre trec incorrectament el terme, és igual. Què ha fet?
ha dit no, garantit tot per tothom. Garantit tot per tothom, saps què vol dir? Vol dir que canvies literalment, o sigui, la pedra on s'assenta el sistema bancari a tot arreu. Perquè què és el que passa? Que gira la cadena de riscos. És a dir, en quin moment, si tu poses diners a un passiu o a un banc, no estàs assumint cap risc. Perquè si no estàs assumint cap risc, què estàs dient? No, li estàs dient al banc, tio, fot-lo que et surti de les pilotes. Perquè si entres en quiebra, vindré jo i et salvaré igualment. Anyway. És a dir, el que estàs injectant és una volatilitat del sistema acollonant, perquè estàs canviant les regles del joc en el qual es fonamenta el capitalisme. Estàs dient, no, tio, o sigui, tu ara pots ficar-me diners en aquí i tu els estàs posant a risc zero perquè jo, no et preocupis, que el papà estat vindrà i et salvarà sempre que tu vulguis. Llavors, què estàs dient? Estàs dient, contribuent, no tens risc de res, fot els diners al banc que te'ls tornarem sempre, cosa que és falsa, òbviament. I estàs dient, banc, com que jo et rescataré anyway, tu aquests diners, com si els vols dedicar a posar-los en Dogecoins. És que està bé, si els perds, no importa, perquè també vindré jo i et salvaré el contribuent, no et preocupis. I, tio, si realment això és un acte de, anem a dir, venjança freda de Peter Thiel o de maniobra cega de Peter Thiel, crec que és de les coses més rellevants que s'ha fet por lo bajini i amb un pla estratègic que mai s'ha fet a la història moderna, jo crec. A mi el que em preocupa de tot això és que creï un precedent, no? O sigui, la cultura de... L'altre dia llegia, i ara igual em foto un jardí que donaria per un altre episodi, per tres o quatre, que és que la cultura de l'entitlement ve de la combinació de béns a favor, val? O sigui, de bona, d'èpoques d'estabilitat i de bonança econòmica, i de la cultura de del et salvo si et fiques en problemes. Val? La de sempre tenir algú que permanentment està vetllant i t'està corregint els errors, perquè encara que hagis corregit alguna cosa, doncs sempre hi ha algú que et traurà les castanyes del foc. No? No sé fins a quin punt això es trasllada al que estem comentant aquí. És a dir, hòstia, ara potser hi haurà altres bancs que augmentaran el tipus de risc i diran, bueno, si han salvat a Silicon Valley Bank, per què no m'haurien de salvar a mi, no? Bueno, salvat, és que realment també hauríem de parlar d'això, perquè realment no... Salvar no s'ha salvat, o sigui, el banc s'ha hagut de vendre... És que anava a dir la part de UK, per exemple, és que es ven aquest banc de UK, que són sigles, que són HP, NBC o una cosa d'aquestes, que no sé mai com es diu, no? Però clar, vull dir, el paper de l'Estat en aquest tipus de coses, a Espanya, per exemple, sempre ha estat nefast, no? Sempre ha estat el tema aquest del rescat de Bankia, no? El rescat de no sé què. Alguns bancs no s'han rescatat i es van haver de vendre o de malvendre, però per lo general els bancs afins a la corda política de segons quin partit, doncs han estat rescatats, no? I allò ha passat a la història i, doncs, bueno, i aquí hem continuat mirant cap a un altre lloc, no? En aquest cas, que és el que... Una de les coses que m'ha agradat sobre el paper, després a veure com s'acaba consolidant això, i penseu que això ho estem gravant quan encara no s'han esclarit tots els detalls de què és el que passarà amb el banc, eh? Vull dir que pot ser que canviïn les coses. Però, evidentment, un banc que ha fet fallida per un... Digue-li una combinació de coses, però hi ha una part d'error estratègic, val? Per temes de no diversificació, per temes de sobreconfiança, perquè dius, collons, ets un banc, saps? Vull dir, potser no hauries d'haver posat tota la teva fe en aquest tipus de... O haver confiat en què, doncs, bueno, en la bona fe de l'Estat, de Reserva Federal, d'una inflació als nivells que estava i el que deies tu, no? Els tipus d'interès que no canviessin tan dràsticament. No ho sé. Aleshores, el tema aquest de el banc s'ha de deixar caure, s'ha de mantenir en la mesura possible el nivell de dipòsits o de caixa que hi havia allà de la gent, dels comptes, que ho tenien ingressat, però s'ha de fer pagar els responsables. S'ha de fer pagar els responsables perquè és una desastre econòmica que si no s'hagués parat en aquests dos dies, no?, podria haver creat un efecte cascada, un efecte dominó
a la resta de bancs d'Estats Units i per extensió de la resta del planeta. I jo vull pensar que això s'ha quedat aquí, però Credit Suisse em fa pensar que no. Val? Que estic, d'alguna manera, i ara causaré alarmisme, però estic tenint 2020 vibes, saps? Vull dir, el moment aquell del 2020 que no t'ho creies, que és, no, però això no arribarà aquí i tal, i anaves veient notícies i cada cop ho veies una miqueta més a prop, bueno, va, però no serà tan greu. M'està començant a arribar aquelles sensacions i és una putada, perquè, hòstia, tio, saps? Vull dir, és que no acabem d'una cosa per entrar en una altra, saps? Això és el que passa quan estem jugant amb l'exponencialitat, que és un tema que ja ha sortit en molts episodis. Però sobretot, i mira, per acabar-ho aquí, crec que ja portem força estona parlant d'aquest tema, i cada minut que passa estic més a prop d'exposar cada cop més la meva ignorància, i crec que ho he dissimulat força bé fins ara, no m'agradaria cagar-la, no? Però va agradar molt un tuit que vaig veure del fundador de TechCrunch, que va dir, hòstia, interessant quan hi ha un col·lapse bancari que tots els capitalistes es converteixen en socialistes, saps? I els republicans en demòcrates. I ja ets i dic, hòstia, em sembla fabulós. És a dir, doble moral, amics i amigues, quan sentiu la propera persona acaudalada de que pago masses impostos i el govern ens roba i per què he de pagar jo les ambaixades dels xiringuitos financers de Catalunya, qualsevol cosa, després aquesta persona és la que quan li toquen els seus calés de cop i volta es torna socialista, saps? Vull dir, penseu en això, saps? Vull dir, capitalista en bones condicions i en el mal temps, socialista, no ho sé, eh? Vull dir, aquí se li han caigut les caretes a molta gent i a molta gent més que li cauran.